So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and you won't just be gone. And so this is Christmas. Let's hope it's a good one.
casa, doneu la volta a la taula, i tal com heu entrat... Vinga, doncs. Doneu la volta a la taula i ja podeu venir. Vinga, endavant. You know.
com les guardareu? I tant. Ai, poseu-vos la cara, a veure. Josep, Josep, mira'm. Mira'm, sí, mira'm. Mira'm a mi. Tot el dia estava dormint. És que ja ho portava a sobre. Vaig tenir... Thank you.
preparat una celebració també a Ses Majestats. Ho he preparat així una mica correcta, però sortirà ben segur. Doncs, saludem a Ses Majestats, el que hi ha, i els hi dediquem una cançó. Passi.
que ens estimeu els petits i els grans i per això ens porteu molts regals que ens han portat les escoles del poble que han vingut a l'Ajuntament i que hem anat a l'escola a recollir aquestes cartes que els hi farem entrega, que els hi faig entrega ara mateix als estats, d'aquestes cartes que han portat els nens d'aquí de les escoles de Vilassar, sisplau, us les deixo. Sabem que no podrà ser tots els regals perquè hi ha moltes demandes de molts nens, però esperem que portin els màxims possibles perquè tinc constància de que els nens de Vilassar de Mar s'han portat molt bé, han fet molta bondat i es mereixen tots els regals que porten a les cartes. També us demanem, si pot ser, que porteu altres coses que no són materials, com pot ser la pau, com pot ser l'amistat, com pot ser la solidaritat, com poden ser els valors cívics que tan importants són en aquests temps que estem vivint. Res més, majestats, els volem dir que tingueu un bon viatge de tornada a l'Orient i a partir de demà, quan obrim els regals, us trobarem a faltar i us demanarem que torneu cada any a Vilassar de Mar. Moltíssima sort i nens, a dormir, que els majestats us portaran els regals. Moltes gràcies per la vostra espera. Moltes gràcies per les vostres paraules. Bé, durant més d'un mes d'Orient, hem arribat al vostre poble, seguint l'estel de Nadal, per portar-nos la il·lusió, la màgia d'aquesta nit tan especial. Les quals plens d'amor i els vehicles carregats de regals. Us agraïm de tot cor aquesta esquerra de redor que sempre ens oferim. I sobretot, després del llarg camí que hem seguit per arribar fins aquí. Travessem uns països habitats per gent amb cultures diverses, perquè comparteixin tots ells els mateixos desitjos de pau i amor que trobem en vosaltres. Sabem que durant tot l'any hem anat a portar-vos bé i que les pau ens hem esforçat per tal de prendre preferent per fer un esforç per portar-vos tot el que hem demanat. Però bé, penseu que no puc carregar els com tothom i per això potser no ens podíem deixar exactament el que volíem. El cartell allà no es va avançar fa uns dies. I avui, aquí, a la plaça de l'Ajuntament, tots tindrà una oportunitat de donar-nos la vostra carta o donar-nos de paraula el que voleu. Per la contrapartida jo amb el seu, en nom del rei d'Orient, us faig arribar el nostre desig de pau i amor i us demano que estimeu les persones que teniu al vostre voltant i com ara mireu de ser bons durant tot l'any. Us desitgem que tinguem un bon 2016. Molts petons a tothom i fins l'any vinent. Molts escalèstric i joguines, moltes mines que, bueno, que suposo que els hi podrem portar perquè tots s'han portat molt bé. Sí, s'han portat molt bé els nens de Vilassar. Sí, jo pels que els he preguntat, sí, la veritat és que els he preguntat amb una colla de nanos que fan molt bona cara i han sigut bons minyons. I els grans també? Els grans no tant, els grans són més perillosos. Sí, no han fet tant de cas i ens han portat més malament. Bé, hi ha de tot, però en general no ens podem queixar. La gent de Vilassar es porta molt bé. Molt bé, doncs ara els espero una gran nit, molt cansada per vostès i ja després cap a l'Orient. Sí, sí, sí. Ens toca una nit de repartiment de regals i després, un cop acabat el tema, doncs cap a l'Orient, que ja hi falta gent. I fins l'any que ve. Fins l'any que ve, si ho vol. Doncs molt bé, molt de gust, eh? Moltes gràcies. Moltes gràcies. Hola, molt bona nit. Què, està molt cansat? No, una mica cansat, sí, del viatge. Estem bé.
I els nens a vostè què li demanen més en l'escala? Ui, em demanen moltes coses, ja, més que bé. Ni nens, ni en viat. Sí. I pau, sobretot. A mi importarà més si demanen. Vostè m'ho pot dir, eh? Suposo que sí. Doncs molt bé. Espero que tothom estigui molt content, que hi hagi pau al món i que hi hagi salut, sobretot per tots. Sí, sí, sí. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Hola, sí, hola. Hola, mamá. Yo un violín, hemos dicho.
Ai, no ho sé, això és una mica més complicat.
tocat els temes del cor, ja és una mica més complicat, ja en parlarem, eh? Molt bé, ja m'ho diràs, eh?